Prepara't amb mi mentre t'explico que per fi deixem enrere les borrasques i torna el bon temps, perquè quina temporada estem tenint. De fet, aquest 2026 ja hem tingut fins a 10 borrasques i la darrera, la borrasca Pedro, ahir ens va deixar una forta ventada. Ara bé, la situació ja comença a canviar. Avui ens trobem com en un petit impàs. Encara farà vent, hi haurà alguna precipitació en forma de neu feble al Pirineu i a la resta cels mig ennuvolats. I serà a partir de demà quan torna l'anticicló. Tornen les altes pressions i ho notarem clarament aquest cap de setmana amb més sol, més estabilitat i temperatures que als migdies podrien arribar a ser primaverals. I si els mapes es mantenen, aquesta bonança podria allargar-se fins ben entrada la setmana que ve. Així que, on aniràs? O què faràs aquest cap de setmana? Fes-m'ho saber als comentaris. Jo ja tinc clar que faré servir les ulleres de sol.